Sí, crec que ha sigut un partit on hi han hagut fases molt, molt diferents. Ells han començat millor, bueno, s'han trobat amb un inici de partit en el que ells estaven còmodes i a nosaltres ens ha costat entrar i s'han posat per davant. A partir d'allà crec que hem donat un pas endavant, que tot i el mal inici hem sigut capaços de capgirar la situació i passar a ser més protagonistes i realment a tenir la sensació de tenir el control del partit. Hem pogut empatar i hem acabat bé la primera part i la segona quan semblava que nosaltres estàvem per sobre del rival, hem tingut dues o tres ocasions a l'inici de la segona part, de cop s'han trobat amb un golaç del rival i res, a partir d'allà doncs, sí que ens ha costat, que els dos equips ha sigut un partit molt obert i cadascú hem tingut les nostres ocasions i no hem sigut capaços d'empatar un partit que crec que era just i que mereixíem almenys puntuar. Creus que l'equip ha seguit amb aquesta bona dinàmica que porta les últimes jornades? Hi ha hagut aquest canvi d'intensitat? Heu intentat ser més protagonistes al joc? Com has vist l'equip? Bueno, jo crec que l'equip està intentant recuperar la seva millor versió. Sabem que al final al futbol les dinàmiques importen molt. Ara estem en una dinàmica que ens està costant, que portem 6 jornades sense sumar els 3 punts i al final això mental no t'ajuda, no? Està clar. Però tot i així crec que podem treure valoracions positives perquè una mica en la línia que deies crec que l'equip està jugant bé, està tornant a ser molt protagonista. Crec que avui hem donat un pas endavant en quant a intensitat defensiva. Crec que hem sigut capaços d'involucrar-nos molt més com a equip, com a conjunt, i jo crec que això ens ha de fer créixer per capgirar aquesta situació, que ara ho veiem tot molt negre, però que al final aquesta categoria, una de les coses positives i dolentes que també és que si guanyes 2 o 3 partits et tornes a posar a dalt. I ja per últim, imagino que voleu que s'ompli el camp en el proper partit contra el Levante B. Imagino que una crida a l'afició és necessària en aquest moment. Sí, sabem que l'afició ha estat amb nosaltres des de l'inici, hem tingut partits molt bons a casa on aconseguíem portar molta gent, amb la temporada d'hivern lògicament és més complicat, però crec que necessitem aquest suport dels nostres perquè al final quan estàs en mals moments és quan més necessites sentir-te arropat, no? Per la nostra gent i des d'aquí doncs, crido que confiïn en nosaltres, sabem que ara està sent un temps difícil, no? També per ells, lògicament, perquè ho pateixen igual que nosaltres, però espero que amb el suport d'ells i com a grup i com a club i família, doncs, puguem capgirar aquesta situació.